A la 52a edició de la Fira del Llibre de València presentem La cuina de l'Albufera i les marxals, publicat per Perifèric Edicions, que ha escrit el bon amic Emili Piera. Emili, benvingut. Gràcies. Llibre de cuina, de cuina de l'Albufera i les marxals. L'Albufera, un ecosistema que coneixes, ecosistema cultural que coneixes molt bé. Sí, jo ja havia incidit en dos llibres anteriors en temes d'albuferencs, un era el cas de l'Albufera, i l'altre, Columnes d'aigua, que era un recull de columnes que no parlaven no només de l'Albufera, sinó de qualsevol curs d'aigua i tal. No? És un tema que m'agrada. Però així amplies molt més el contingut, tenixes d'eixa comarca de l'Horta i la comarca de la Ribera i vas parles d'altres marxals, com d'un ecosistema cultural i unes cultures semblants. Sí, realment les dues marxals més pròximes que tinguin una cuina estimable i destacada i tal, i que siguin terres de Mareny, no? Terres, el que diuen en castellà, marismes, no? Són Pego Oliva, que està realment molt pròxim, i el Delta de l'Ebre, que ja està en Catalunya, però que té moltíssimes coses en comú en la cuina de l'Albufera, sobretot en la cuina de peix d'aigua dolça i en la cuina de cacera, la cuina venatòria. Quines característiques té aquesta cuina concreta? Imagina que marca molt el producte que pues és una... conrea en la zona i la peix, sobretot. Sí, a veure, hi ha elements que semblarien inseparables d'esta cuina, però pràcticament l'element més comú és l'ànec i l'anguila. Perquè, per exemple, en la Camarga, en França, en el sud de França, fan molt d'arròs, però ells no tenen receptes d'arròs, llevat de les que han copiat de valencians i catalans. I després gasten el seu arròs, que sol ser, a més, del primer, com a acompanyament d'un pla de carn, d'un pla de peix. Però no tenen la cuina absolutament diversificada, riquíssima, intensa, dels arrossos de tota classe que tenim els valencians, i bastant menys, però també tenen els catalans i tal. No? Allí, estranyament, els pocs plats d'arròs que fan, d'arròs com a protagonista, són copiats, ja dic, de Catalunya i de València, del Mediterrani espanyol. No? Per tant, el que jo visc que hi ha de comú a totes aquestes cuines és l'anguila, el llobarro, l'ànec, la llissa, tot això sí que n'hi ha una certa connexió entre tots aquests espais. Ara jo m'he centrat bàsicament en el que conec més, que és l'Albufera. No? I les maneres de cuinar? Les maneres de cuinar, com més t'allunyes del centre, que en aquest cas és l'Albufera, més se diferencien. No? Hi ha detalls molt curiosos, per exemple, la gambeta d'aigua dolça és molt estimada en Pego i Oliva, En Bledes, i és molt estimada també en el Guadalquivir. Però en l'Albufera no les gastàvem només que com a esquer, per a pescar mabretes i palaies i aranyes i tal, però i es ho donàvem als ànecs, era pastura dels ànecs. No? Ara senzillament no n'hi ha perquè la primera espècie que va desaparèixer en la contaminació de l'Albufera va ser la gambeta, fins i tot primer que la granota, que també va desaparèixer molt ràpidament. No? Un llibre de cuina que no és un llibre de cuina. Podríem marcar que seria gastroliteratura? Sí, és literatura de la memòria. Bueno, tota literatura és de la memòria, és una tonteria. Però és autobiogràfica, amb molts records, però sense caure en la nostàlgia. No? Això de cualquier tiempo pasado fue mejor, això queda molt bé en Jorge Manrique, que va fer un poema meravellós, però jo això no és una cosa que ho crega. No? Però, evidentment, tinc unes vivències personals, familiars, d'amics, que era un moment oportú i magnífic de contar-ho perquè les torraes de marxals, en la forma de consumir-les i de preparar-les, tenen la seva personalitat, perquè els allipebres i les espardenyaes també tenen un context i un marc molt característic, i donava gust disfrutar de totes aquestes coses en els amics. I aquesta manera de manifestar la cuina, aquest acte social, també les trobem a altres territoris? De la mateixa manera, no. Sí que hi ha un element que hem comentat ara en una tertúlia que hem fet dins de la fira, en la sala museu, que diguem que el valencià utilitza molt la tribu, la seva tribu,
per a manifestar-se, no? No sol, sol ser individu i tribu. Les altres formes d'agregació social que són de nivell superior compten molt poc per a la seu, per al seu, a la seva intimitat cultural, no? És realment ahí on separa, no? És l'individu, la família i la tribu, que és la colla d'amics una miqueta ampliar, no? I això, en el cas del Marçal, és, està molt viu, no? I a França no, per exemple, has nomenat la Camargue, això no passa... No, i a més en la Camargue, per exemple, jo he vist en el Pla de Pegoliva i en el Pla de Cabanes, he vist bous i braus, però en canvi no he vist una gran cuina derivada d'aixes carns tan extraordinàries, no? Cosa que sí que passa en la Camargue. Clar, la Camargue ja està a una distància, ja no diguem si parlem del sud dels Estats Units, de Florida, de Mississippi, de Louisiana i tal, on també hi ha una cuina de marçal. Sí, passa igual en Andalusia, en les marismes del Guadalquivir. Sí, però en Andalusia però encara també n'hi ha coses que ens emparenten, no? Sobretot perquè hi hagueren molts arrossers valencians, i especialment de Sueca, que establiren els marenys del Guadalquivir i posaren allà a criar l'arròs. I jo, per exemple, recupero una recepta d'arròs en ànec, però ells, per exemple, el fan caldós. I així n'hi ha més afició als arrossos secs i melosos, i no tant als arròs caldosos. Però diu, arròs con pato a la valenciana, ells mateixa ho diuen. I la veritat és que tu veus la recepta i la recepta té els ingredients característics dels nostres arrossos, no? El que passa és que tenen una preparació un poc distinta i que el serveixen caldós, no? Que en el calor de Maria Santíssima que fa en Andalusia, realment no sé en quins mesos de l'any poden menjar-se això, però evidentment algun mes farà fresqueta i se podrà menjar, no? La cuina de l'Albufera i les marxes de Perifèrica Edicions, Emili Piera, ha estat un plaer, com sempre, parlar amb tu i portar la cuina una volta més així a la Fira del Llibre de València. El plaer ha sigut meu. Vos convide a les 7 de la vesprada, que tenim la presentació d'un altre llibre que presenta en esta fira, que és Quan la Xina vingui a València. Em torna així l'Albufera també. Però és un relat, però és un relat. Un plaer. Gràcies.